l'impacte d'Ulloa en la intel·lectualitat catalana. Ulloa va fer un paper de desvetllador, d'aixecar la llebre d'un tema que en aquells moments molt poca gent defensava o s'atrevia a formular-lo amb la categoria que ho va fer ell. Aquest paper de desvetllador, aquest paper d'aixecar la llebre, sovint ho han fet investigadors estrangers en la trajectòria llarga de la historiografia catalana. Hem necessitat sempre algú de fora que ens vingués a dir alguna cosa que nosaltres no ens atrevíem a dir, no ens atrevíem a formular, molt sovint de nosaltres mateixos, o de fer-ho d'una manera sistemàtica i clara i acadèmica com ho han fet alguns. Dos casos més recents a part d'Ulloa seria un Pierre Vilar, però sobretot Pierre Bonací. Pierre Bonací és un historiador universitat que fa poc va traspassar, es va morir, i aquest Bonací, per exemple, és un dels que va defensar la idea que la feudalitat catalana, la societat feudal catalana, no era cap model d'explotació dels francs, sinó que era un model autòcton. I no només això, sinó que defensa que Catalunya, Normandia i la Llombardia són els tres grans nuclis de feudalitat d'Europa. Això no s'atrevia a dir cap historiador català. Per por a ser titllat de xovinista, de nacionalista, i això ha fet que en molts temes, en moltes temàtiques, els mateixos investigadors catalans pateixin un cert grau de complex de manera d'autoodi intel·lectual que, ja dic, molt sovint no ens atrevim a dir o fer formulacions que ens puguin acusar de ser massa agosarats, no? O passar per massa agosarats. En el cas del feudalisme, doncs, no és pas que no hi haguessin hagut autors catalans que haguessin dit, si no que Catalunya era un dels nuclis de feudalitat, ho diguessin d'altres maneres. El cas de Deulofeu, a part parlar del cas de l'Alexandre Deulofeu, que era de Figueres, que també aquest sí que no tenim informació històrica, però penso que tenia base també per parlar, i això encara és una tesi discutida acadèmicament, per parlar que Catalunya és un dels llocs on, un dels nuclis creadors de l'art romànic. L'art romànic serà l'art per eminència de la societat feudal. Per tant, si Catalunya és una de les pioneres en les formes, en la formació social del feudalisme, naturalment també podria ser la pionera o una de les pioneres en el que seria l'eclosió d'aquest art propi d'aquesta societat feudal. Doncs bé, en el Deulofeu ningú no li va fer cas, i afortunadament algunes sí. En el cas d'Ulloa passa un símil. Hi havia hagut alguna gent que anteriorment ho sospitava, ho deia, ho migdeia, però que no havia fet aquesta sistematització i havia fet aquesta exposició, diguem-ne, acadèmica. L'impacte de les tesis de l'Ulloa va ser brutal, va ser importantíssim. El que passa és que realment de les tesis que ell defensava, de les dues grans tesis que ell defensava, com sabeu, com explicarà millor en Jordi, una idea de la descoberta l'Amèrica per part de Colom i l'altra era la catalanitat. La que va despertar més apassionament arreu, no només a Catalunya sinó arreu d'Europa, serà la tesi de la catalanitat de Colom. Fins i tot ell mateix s'encaixarà que la gent s'hagi fixat tant en aquest aspecte i que no li tinguin en compte també l'altre. De fet, tindrà tant d'impacte perquè, esclar, la tesi d'Ulloa el que sí que posa és en qüestió la tesi genovesa. Realment hi haurà una reacció italiana fortíssima, fins i tot se sap que el Duce, el Mussolini, va fer una apel·lació als historiadors italians perquè defensessin la italianitat de Colom. I no només això, sinó que a més es van fer iniciatives, una molt famosa de Gènova mateix va editar un llibre impressionant que si el veieu si sol paga és un de grans dimensions que van enviar a tots els erudits d'Europa, sobretot a l'estat espanyol. És un volum realment impressionant per fer front a les tesis d'Ulloa que començaven a posar en dubte aquesta tesi genovesa. Aquesta por, evidentment, era una por davant d'una tesi argumentada, davant d'una tesi que podia prendre volada en el món acadèmic i que començava a prendre volada en el món acadèmic del moment. Per tant, hi haurà
en aquest sentit un gran impacte en la comunitat acadèmica internacional. A Catalunya, no cal dir-ho, també va ser extraordinari, no podia ser d'altra manera. La tesi de color català va tenir un gran èxit molt més enllà dels cercles reduïts que són sempre els acadèmics i els historiadors. Ara bé, el que també és veritat, com he sabut, no va crear necessàriament seguidors fidels dels tesis d'Ulloa. Sí que sortirà molta gent en diferents tesis sobre l'origen català de Colom. Realment, hi ha Carles Valls, Carles Càndid, Marcos Blasell, Rubén Borràs. Hi haurà, en aquest sentit, molta gent que s'apuntarà a la via que ell obre de dir, doncs, Colom és català, i en tesis i en idees diferents. Els més instal·lats, els historiadors, tindran una reacció molt més prudent, molt més conservadora en aquest sentit, no? Hi ha dos casos, un és Valls i Taverner, que hi farà una prova, en les noves proves, i el pròleg mateix hi posarà unes certes objeccions, posarà una certa distància. Ara bé, manifestarà en el pròleg, evidentment, un gran respecte intel·lectual per la figura d'Ulloa i traslluirà, en el cas del Valls i Taverner, una certa il·lusió per la idea que Colom sigui català, tot i que en el cas de Valls considera que les tesis d'Ulloa no són concloents sobre la incontestabilitat de la seva afirmació, no? Un altre historiador de l'època que serà Conté és Ferran Soldevila. El cas, penso, de Ferran Soldevila és molt interessant perquè penso que va una mica més enllà del respecte aquest d'en Valls, un respecte intel·lectual, va un xic més enllà i em sembla que valdria la pena retenir-ho un xic. Cal dir que en Soldevila, abans de l'aparició del llibre d'Ulloa, abans de l'any 27, ell no qüestiona la tesi genovesa. Tenim un article de l'any 25 on adverteix al contrari, quan comença a parlar-se que Colom podia ser gallec o comencen a haver-hi dubtes, ell precisament fa una professió de fe genovista en aquest sentit, no? Diu, cal anar amb molt de compte, si no genovista sinó molt caute, cal anar amb molt de compte a voler esfondrar una tradició tan sòlida que consta en documentació probatòria difícil d'eliminar. Això és el que diu Soldevila l'any 25. Però el 27, amb l'aparició de la tesi d'Ulloa, canvia completament. Realment comença a fer moltes recensions a diferents mitjans de premsa de l'obra d'Ulloa, de les conferències d'Ulloa. Realment penso que s'entusiasma per la idea de la tesi del Colom català, manifesta un respecte intel·lectual per Ulloa, però evidentment hi ha reserves. És una reserva que jo penso que inicialment és menor i que creixerà quan hi ha aquesta gran reacció acadèmica italiana tan forta dels anys 30, que això fa que molts acadèmics, doncs, abans de fer segons quines afirmacions s'ho pensin dues vegades o les matisin molt. Tanmateix, a la història de Catalunya, que és de l'any 34-35, la primera edició del Ferran Soldevila, hi ha una llarga exposició de la tesi d'Ulloa, molt respectuosa, però que evita pronunciar-se obertament a favor de la tesi d'Ulloa sobre la catalanitat de Colom. Tanmateix, en aquesta obra del Soldevila ja apareix una idea força que em sembla que val la pena retenir-la. Aquesta idea força és la idea de la important participació catalana a la descoberta d'Amèrica, tant humana com tecnològica. Això penso que ell la defensava perquè li semblava més assumible per part de la comunitat acadèmica internacional. Aquesta penso que era la posició. Catalunya va tenir en compte que era una gran potència marítima a l'Europa de l'Europa medieval. De fet, en Soldevila ja havia parlat abans i s'havia interessat per la participació catalana en el que era l'exploració a l'Àfrica, a l'edat mitjana. En aquest sentit, cal dir que aquesta aportació catalana a l'exploració a l'Àfrica ja havia estat molt ben valorada per un altre estranger, en Charles de la Roncière, que era l'autor de la descoberta d'Àfrica o Moyen-Âge, on afirmava, aquest autor, que l'escola cartogràfica catalana era la base de les grans descobertes europees